Llega Garneres, el Pepa Coronota, avui va fer un roscó de reixos. Mireu, els ingredients són els següents: ron, llet, sucre, també porta esta farina especial, com la vegeu, una farina molt especial, porta també avià d'azar, no essència, que és l'important, també porta vainilla de bourbon, limó, porta també taronja, mandarina, el que vulgueu, mantequilla, ous i un poquet de ren. Pues comencem, mireu. Anem a començar i anem a fer-ho fàcil, perquè no tingueu de complicar-se molt la vida, val? Mireu, de farina he de portar exactament 430 grams, i anem a pesar-los. 430 grams he de portar. Val, ja ho tinguem. Després de 430 grams porta 70 grams de sucre, ja està. Un poquet, quan apenes de ren, 2 grams o aixina, perquè després això te quedas en la nevera. Després porta 2 ous, anem a ficar-los ja. 2 ous, 3 culleretes, xugotetes, 3, 1, 2 i 3. Un poquet d'avià d'azar, també porta 2 culleretes, esta porta 2 culleretes. 1 i 2, 170 grams de llet. Mireu, fiquem a fer altra volta. N'hi ha que ratllar un poquet de llima. Lo blanc no n'hi ha que ratllar-ho, sols n'hi ha que ratllar lo groguet, perquè no amargue. I un poquet de taronja. Pues res, acabem de ratllar-ho tot i ho anem a mesclar-ho. Pues mireu, com s'havia oblidat, també porta vanilla de bourbon. Fa una oloreta de porc, si la poguera olorar d'ací fliparíeu. I és, mireu, 2 culleretes de xina, jo ficar-ne 2 i mitja, 3 perquè se queda un poquetena. Ho fiquem així dins, la massa ara. Mireu, és mesclar-ho i ja està. Té que dar una massa molt molleta, sobretot molleta, No patiu que després dins la nevera agarra força. La parem i fiquem la mantequilla que faltava en 2 o 3 minuts i veureu com se queda. Pues mireu com queda. Heu vist? Se queda, mira, molleta. Pues agarrem ara una espatuleta, fiquem així dins. D'estar tapat, perquè no li entra aire ni res. És molt fàcil de fer, no porta molta complicació. Ho fiquem així bé així, i que no tinga massa hora, no se preocupeu, perquè el que fa és la nevera és amassar-ho per vosaltres. Mireu, el que se subscriga al canal o estigui subscrit en el canal, deixi un comentari sobre el roscó de reixos hasta el dia 31 de desembre, entrarà el sorteig de 2 roscos de reixos que vaig a fer per a 2 persones. Pues res, ja sabeu, si voleu que mitjans un roscó de categoria, subscrigueu-se i deixeu un comentari sobretot sobre el roscó. 3 dies dins la nevera. Avui ja fa 4 dies que està en la nevera i anem a treure-la. Ja se nota l'àcid, això que fermenta bé, i anem a ficar-la així dins. La molleta aquesta. I ara ja ho tinc amassat ja fet. Anem a acabar d'amassar-la. El rent així, que n'han 10 grams més de rent així dins. Fiquem així el rent i perquè se dissolga millor un poquet més de llet. I ja li donem i espereu que s'amasse, mireu, que s'amasse un poquet i ja està. I continuarem. Això és el resultat, és una pasteta molt molla. Mira, un truquet és les mans en un poquet d'oli. Això la pega molt, la veritat, I ja el buidem així, mireu. Veus? S'apega. Pues res, ara deixeu-me que ara voleche 4 i veureu com ixen. Això és el resultat, a 220 grams, així cada una. He ficat jo prou d'oli, perquè si no s'apega molt. On vegaus, fem aixina, i en oli ja no s'apega. Veus? I agarrem ara i mireu. Veus? Ja ho tinguem així amb bolexaeta i ja l'amaguem així dins si no fos apagat. I res, deixeu-me que bolexe les que falten i veureu. Pues després d'una hora que estan així dins, cada 10 minuts s'anem traient-los, s'anem formejant-los, fent la boleta. Cada 10 minuts, perquè al final agarren força, mireu com m'han eixit. Vegeu? Pues ara anem a agarrar-ne uno perquè se vegeu com se fa. I agarrem així, fem un forat així al mig i ja anirem abriguent així.
com vegeu, mireu com és. I anirem abriguent, poquet a poquet, sense pressa perquè no se trenque. Mireu. Poquet a poquet, poquet a poquet. A mi la millor manera de fer això, així, I ara ja, mireu, el fiquem així, com vegeu. Ara, esperarem un poquet més perquè agarre un poc més de fermentació i el farem un poc més gran i veureu com queda una volta formatjat de tot. Mireu, com he dit els 4, i tinc 1, 2, 3 i 6 i 4. I és molt fàcil, ara l'únic és agarrar en un ou batut i el pintem, ben pintadet. I una volta ja ben pintat, agarrem. Això és sucre perlat, això el venen en cases en cuina. I ara tirar-lo per així damunt, com vegeu. Anem a acabar-los, anem a ficar-los dins del forn ara, però important, un truquet dins del forn no resseca, perquè no agarra l'aire, perquè en el forn el que fan és tenir un carro de fermentació, el fiquen allà dins, li pega l'aire i va perfecte. Però així l'única manera, com és fer-ho? Doncs dins del forn. Anem a ficar-ho dins del forn, en el forn apagat, i quan estiguin ja fermentats, els traurem i enxufarem el forn i els ficarem. Deixem que acabi tot i veureu com ixen. Mireu, han passat 2 hores i mireu com està de fermentat i ja hem enxufat el forn i ja està precalentat a 160 graus. Anem a ficar-lo ja dins. Pues en cosa de 14-15 minuts estarà fet. Pues han passat aquests 15 minuts i anem a veure com està. Està perfecte. Està perfecte. Pues mireu, així n'hi ha 1000 litres de nata i 50 grams de sucre així dins. Està així dins així a tot perquè ho he ficat a la nevera perquè quan més fresqueta estigui la nata millor se munta. Pues res, anem a muntar-la, anem donant-li poquet a poquet i s'anirà muntant. Mentrestant anem a agarrar i obrir el roscó. Mireu, per obrir el roscó mireu lo fàcil que és. Fiquem el introduïm per així i així allà poquet a poquet pues deixeu-me que acabe d'obrir el roscó i que se monte la nata i vegeu com se queda. Ja la tinc a muntar. Una cosa, si la volgueu fer de trufa, que en veritat no és trufa, és agarrar i afegir un poquet de cacau en pols. Segur, si volgueu 70% o com vulgueu el que és la trufa. ¿Vale? Pues afegir un poquet antes de muntar-la, l'afegiu i mesclar-ho i ja està, és el mateix. Pues ara anem a agarrar una màniga pastissera. Aquestes són mànigues pastisseres desechables, que és de gastar i tirar. I val la pena que la feu vosaltres, perquè ja comprar que porta 2.000 quilos de sucre no val res. A part, quan feu és que la proveu, ja no en voldreu comprar-ne ja més feta. Ara ja la tinguem així allà, i així, veu, ja no cau. I fem un foradet ahí, i anem a omplir-lo. Mireu que fàcil que és omplir-lo. Mireu. Jo normalment per un roscó de reixos gaste 1.000 litres de nata, normalment. Pues, deixeu-me que l'acabe de muntar i anem a provar-lo i a veure el benedicte de la meva dona. Ara me toca provar-lo a mi altra vegada. Ui, la nata com està, mare meua. Se talla superbé, O sigui, la massa ja... Aprecieu, lo esponjosa que està. Mare meua. La nata és que m'encanta. Ara vaig a provar la massa, va. Ai, que bona la massa. Té com si fora... Se nota l'armeleta per damunt, el sucre... És que és massa de veres. Té el gust de la vainilla, veritat? Té el gust de la taronja, de l'agua d'azahar. Si us ha agradat el vídeo, li doneu a like. I els que no esteu subscrits, se subscrigueu al canal de Paco Granota, que és molt important. I després, els que esteu subscrits i deixeu algun comentari, fins el 31 de desembre tingueu de temps per a fer-ho, ¿vale? Entrareu en el sorteig de 2 roscons de reixos. Així me quedé jo en el roscó. Ara ja sabeu, Subscrivir-se. I bon Nadal i bones festes.